Si hi ha alguna muntanya especial, tant per la seva grandària com altitud i peculiaritat, sens dubte, aquesta és Sierra Nevada, situada al sud de la península i amb el punt més alt de l'Espanya no insular. Des de finals de desembre que la neu ha recobert tota la serralada, de forma molt generosa. Serralada on es troba una de les estacions d'esquí més maques de tot el sud d'Europa, l'estació de Sierra Nevada. Malgrat que l'estació només ocupa una porció molt petita de tota la serra, les seves dimensions són notables, a més de 100 quilòmetres de pistes, més de 1.000 metres de desnivell, els remuntadors i l'esquí més alt de tot el sud d'Europa i un domini immens. Me encanta, porque es nuestra tierra y es muy bonita. Te lo pasas muy bien. Sierra Nevada, pues más que más, me gusta todo. El sitio donde está, la altura que tiene, el sol que tiene, las condiciones que tiene normalmente, la verdad es una maravilla de estación. En Andalucía ahí a 2 pasos tenemos el mar para seguir haciendo otros deportes, a navegar, un poquito de windsurf, un poquito de kite, un poquito de surf, hay de todo. Aquesta és una de les grans virtuts d'aquesta estació, que es troba a 4 passes del mar, però amb una altitud envejable, ja que es pot esquiar als peus del Veleta, cim de 3.398 metres d'altitud, i baixar esquiant fins a l'urbanització de Prado Llano, situada a 2.100 metres d'altitud. 2 telecabines còmodament traslladen esquiadors i snowboarders des de la urbanització, on s'arriba en cotxe, fins al centre neuràlgic de l'estació, fins a l'immens pla inclinat anomenat Borreguiles, on molts esquiadors d'Andalusia i de bona part de la meitat sud de la península han après a esquiar o surfejar. També destaca la immensa radioantena als peus de la qual es pot arribar amb el telecadira Emilio Reyes. Des d'aquí tenim accés a l'immens sector anomenat Loma de Dila, on l'any passat es varen celebrar els campionats mundials de slopestyle. Aquí tenim tota mena de mòduls i força salts, en una línia llarguíssima que comença a poc de deixar l'antena i finalitza en un immens matalàs inflable. Tot això forma part del gran superparc Solaire. Bueno, pues Sierra Nevada está ahora en el mejor momento de la temporada, la práctica totalidad del dominio esquiable está abierto, en muy buenas condiciones de nieve además, nieve polvo en todas las zonas, con espesores que se están moviendo entre los 20 centímetros y los 2 metros, está la Laguna de las Yeguas, el paraíso del esquiador experto, todas pistas rojas en perfectas condiciones. También está creciendo estos días el Snowpark Solaire, todos los sectores prácticamente operativos, se está construyendo los saltos que todavía no estaban operativos por cuestión de nieve, ya sí la tenemos, y la línea por ejemplo de slopestyle del Campeonato del Mundo del año pasado va a entrar en funcionamiento probablemente el próximo fin de semana. A la zona de Borreguiles es troba una pista molt preuada per als més petits de les famílies, la pista del mar. ¡Al pulpo! Al pulpo, pues vamos al pulpo. Me parecen fantásticas, creo que no hay otras así como estas. Lo disfrutan mucho, son muy divertidas para ellos, hace siempre muy buen tiempo, la nieve es muy buena, es un sitio fantástico para venir con niños. Muy divertida, tiene muchas cosas que les distraen mucho, se lo pasa muy bien, siempre que he venido con ellos era muy bien. Entre la diversitat de grans figures hi ha un far al costat del qual es troba un circuit tancat on podem autocronometrar-nos el descens i comprovar el nostre estat de forma, siguem bons o dolents corredors. Per als esquiadors i snowboarders de nivell mig alt hi ha les llargues i inclinades pistes que davallen de sota mateix del pic del Veleta. Cal agafar el telesquí anomenat Talles
i un cop a dalt podem contemplar unes magnífiques vistes de l'estació abans d'iniciar el descens. Si amb això no en tenim prou, només heu d'anar al sector de la Laguna de las Yeguas, que de fet és com una estació dins de Sierra Nevada. És la part més occidental amb la peculiaritat de que un sol remuntador ens permet accedir a tota la zona. La gran major part, pistes llarguíssimes, amples i de color vermell, per tant, de dificultat mitjana en amunt. El llarguíssim Telecadira Laguna permet accedir al punt més alt de l'estació, a més de 3.200 metres d'altitud. Per tant, es tracta del Telecadira més alt del sud d'Europa, que a més, en dies de molt bona visibilitat, permet contemplar les costes d'un altre continent. Esto es impresionante. Desde Granada podemos ver la cordillera del Atlas. Se aprecia perfectamente, aunque estemos a contraluz. Bueno, hay que tener suerte y tener un día despejado y como hoy. De fet, les muntanyes que es veuen són les del Rif, darrere les quals es troben les diverses serralades de l'Atles. Una mica més avall de la sortida del Telecadira es troba la collada de Carihuela, amb un refugi lliure del mateix nom per als muntanyencs que accedeixen a aquesta part de Sierra Nevada. Des d'aquí també podem contemplar el cim del Molacén, que amb els seus 3.481 metres d'altitud és el cim més alt de tota la península. Entre las novedades que presenta Sierra Nevada esta temporada cabe destacar la señalización por primera vez en la historia de la estación de un circuito de esquí de montaña. Este trazado se va a habilitar coincidiendo con la pista del Águila, se va a pisar prácticamente a diario, se va a señalizar y balizar y se va a incorporar también al plano de pista de la estación. Ha sido una señalización, una elección de circuito muy de la mano de la Federación Andaluza de Montañismo, toda vez que es la federación a la que pertenece esta disciplina, y bueno, Sierra Nevada está realmente contenta de poder hacer compatible el esquí de travesía, el esquí de montaña con el esquí alpino. Sierra Nevada ofrece esto, un día como el de hoy, sol, buena nieve, un dominio esquiable muy amplio, con grandes recorridos y pistas para todos los niveles. Una estación que además no solo funciona de día, sino que también lo hace de noche, los jueves y los sábados, con esquí nocturno a través de la pista del Río, y cuando también está preparada la pista Maribel, que bueno, ambas conectan el área de Borreguiles con la urbanización de Prado Llano. Y cuando el cielo lo permite también hacemos esas dos noches, especialmente la del sábado, jornadas de observación astronómica desde Borreguiles para aquellos que no esquían pero quieren subir a esta zona de la estación. Tot plegat fa que Sierra Nevada sigui molt més que una estació d'esquí. De fet, es tracta de la muntanya més alta de l'Espanya peninsular, amb una meteorologia privilegiada per gaudir de la neu amb sol i a tocar del mar.